Nicasi, oi? Bueno, el dia de Sant Nicasi i a més el dia de la celebració del 30 aniversari de Préssec, de l'empresa municipal, que sempre diem de neteja però que hi ha molta cosa més a part de la neteja, lògicament, i molt contents de poder estar aquí, de poder celebrar aquests 30 anys de Préssec i també comentar algunes coses que jo crec que són interessants. L'Observatori de l'Atur del Baix Llobregat, empresarial del Baix Llobregat, va donar a Gavà, malauradament, com a la ciutat on més havia pujat l'atur aquest darrer trimestre. Això, per part de l'administració, s'intenta compensar amb ajuts d'ocupació, etc. I Préssec, amb tot això, juga un paper molt important perquè nosaltres sempre, des de fa molts anys, tots aquests ajuts sempre han votat al ple que es vehiculin a través de Préssec. De manera que l'experiència dels treballadors de Préssec de les diferents àrees, de neteja, d'obra pública, de jardineria, d'enllumenat, del que sigui, que puguin traspassar els seus coneixements amb aquestes persones que tenen que aprendre un ofici i que es combina la teoria amb la pràctica, que puguin fer-ho aquí en Préssec, tutelats per gent de Préssec. És a dir, que aquesta experiència acumulada de 30 anys serveix també per mirar que la gent que té problemes en trobar feina pugui tindre una formació i pugui sortir del cercle d'estar a l'atur. Per això creiem que és important també la feina que fa i el que creiem també és que Préssec té que continuar avançant, té que continuar modernitzant-se, com s'ha fet amb la flota dels vehicles elèctrics, els petits, o els vehicles de gas, els més grans, i actualitzant-se perquè pugui continuar donant servei a Gavà, un servei que de bon seguit segur anirà evolucionant amb el temps com ha anat evolucionant, però que Préssec anirà evolucionant per poder seguir donant aquest servei i les necessitats futures a la ciutat de